els que estem aquí, tots i totes, som persones. I som persones que vivim situacions que en qualsevol moment es poden torçar i ens poden portar a viure situacions difícils. I això ens pot passar a tothom. I és que la realitat que vivim no és un atribut que ens ve amb cada persona, sinó que és un fruit de la interacció amb l'entorn que ens posa barreres a una vida plena. Per això hem de deixar de parlar de col·lectius, hem de deixar de posar etiquetes i hem de començar a parlar de persones i de com creem entorns inclusius i de benestar per tothom. Bé, entrem una, us explico els objectius de Vulnerars, que són bàsicament dos. El primer és viure l'experiència artística, que és el que hem fet des del primer moment, i experimentar en pròpia pell aquest poder que diem que tenen les arts per connectar-nos emocionalment i preparar-nos per sentir i per mirar-nos els uns als altres. I el segon objectiu és que aquí hi ha persones, tant del sector artístic i cultural, però també hem volgut convocar el sector social. Per què? Perquè ambdós treballen sostenint persones i treballen despertant emocions i acompanyant emocions. Per tant, avui el que volem potenciar és aquest diàleg, és que us conegueu, és que a partir d'aquí puguin sortir projectes compartits i espais per créixer conjuntament. Però abans de donar pas a la resta del notari, m'agradaria compartir amb vosaltres unes conclusions a les quals vam arribar amb els artistes i les artistes que tenien una beca Soscultura enguany sobre com han de ser els projectes artístics que treballen amb persones en situació de vulnerabilitat. I vam arribar a les següents conclusions. Tenim clar que tots som persones treballant amb persones, però el primer punt d'aquests projectes és que hem de tenir temps per generar vincles. És a dir, si realment volem connectar, el que no podem és treballar amb ritmes imposats que no són propis de les persones. Per tant, hem de respectar uns tempos que ens permetin connectar. El segon punt seria, sempre hem de situar la persona al centre. I què vol dir això? Doncs vol dir comptar amb totes les persones que formen part del projecte, posar-les al mig, partir de quina és la seva situació, les seves necessitats i començar a treballar. Però aquest protagonisme, que és el tercer punt, és múltiple i compartit. Per què? Perquè avui, en aquests projectes, érem les persones que ho han creat, però ens hem sumat molta gent. Per tant, el que hem de fer és crear entorns acollidors que puguin sumar a la participació i puguem fer una creació compartida al final. El quart punt seria que l'art és un llenguatge universal i és el llenguatge que ens permet connectar a totes i a tots en qualsevol moment. I això ajuda i prepara les persones per poder fer processos d'empoderament i de guanyar autonomia. Dèiem que som persones que treballem amb persones, que volem generar projectes artístics sostenibles que perdurin en el temps. Per què? Perquè volem generar canvis sistèmics. No volem generar només impactes puntuals, sinó canvis que durin en el temps. I això com ho farem? Doncs aquí estem les persones que treballem amb les persones. Per tant, el que sorgia és dir, hem de treballar més conjuntament. Hem de treballar sumant, hem de treballar cadascú coincidirà amb aquestes persones en un moment donat i hem de cooperar i treballar en xarxa. Un altre tema que és molt complicat, però parlàvem de dir, si no mesurem els aprenentatges, si no ens expliquem què hem après, què hem de millorar, assaig-error, després no podem replicar-ho i no podem transferir el nostre coneixement. Per tant, mesurar i compartir aprenentatges. Dèiem, i torno al principi, som persones que treballem amb persones que volem treballar amb canvis que siguin sostinguts en el temps. Per això hem de trencar molts murs per aconseguir-ho. Com? Doncs convertim aquests reptes no en una cosa d'un, sinó en cosa de tots. Són reptes compartits. Sumem fundacions, entitats socials, administracions, escoles, instituts, tots, artistes, projectes culturals, no ens deixem a ningú, perquè els reptes al final no són d'una persona, són de la societat. Després, els artistes ens deien, no sabeu quanta burocràcia ens trobem al davant a l'hora de fer els nostres projectes, i és veritat, i estic veient ara moltes cares de complicitat, però vam arribar a la conclusió que la creativitat dels artistes s'ha d'utilitzar per moure aquesta burocràcia i que les coses i que les intervencions siguin possibles. I finalment, i un punt molt important, hem de recuperar l'espai públic com un espai que el que permet i genera és aquest accés cultural. Tothom ensopega amb la cultura, tothom participa quan la cultura es dona a l'espai públic.
I aquests són els punts que vam compartir amb els becats Soscultura i que durant la jornada d'avui doncs, anirem compartint en diferents moments.